Cap decisió podia satisfer tothom, però pocs podien imaginar-se que aquesta arribaria a les 10 de la nit d'un divendres. La Federació Catalana de Patinatge gestiona totes les competicions existents a partir de la Nacional Catalana, on hi milita el conjunt vilassecà, que matemàticament s'havia vist abocat per tercer any seguit a jugar la fase per la permanència. Aquest cop, però, no caldrà lluitar a la pista per salvar-se, i és que des de la Catalana han conclòs la campanya amb una decisió històrica i inèdita per culpa de la crisi del coronavirus. No hi haurà descensos i pujarà el líder de la segona fase quan va completar-se la primera volta, el Capellades. El torneig acumulava un mes d'aturada des del decret de l'estat d'alarma. La continuïtat al sostre de l'hoquei sobre patins de Catalunya s'ha rubricat de la manera menys esperada, però garantirà en qualsevol cas que els vilassecans signin el quart curs consecutiu a la categoria, tots ells a les ordres de Ricard Notario, l'artífex de l'ascens, l'any 2017. Per la seva banda, l'hoquei Club Valls, cinquè de primera catalana, un esglaó per sota, seguirà un any més també a la mateixa lliga, mentre que acompanyaran el club hoquei Vilaseca a Nacional, el filial del Vic i l'Espanyol. Ens ha agafat a tots una miqueta per sorpresa, la veritat. De totes les quinieles i tots els jocs que hi havien, era molt difícil no aconseguir la permanència a la categoria, ja que anàvem quarts per la cua, havien de baixar tres, ja no sé què fos, però una cosa molt, molt, molt excepcional i un decret molt estrany. La veritat és que ja ho teníem com a fet, però bueno, són d'aquestes coses que fins que no les veus escrites en algun lloc, no és del tot ferm. Bueno, la valoració és que la federació ha fet aquest comunicat, crec que d'aquesta manera és la que menys gent es pot enfadar, sincerament, ja que agafen la classificació de la meitat de la primera volta, que és quan tots els equips estan igualats de cara a l'ascens, i que no hi hagi descensos. I ara el problema el tindran més que res amb com fer el format de la Lliga de Nacional Catalana, perquè d'aquesta manera, si al final acaba pujant el Capellades i en pugen dos, som imparells, i a partir d'aquí és el proper mal de cap que tindran. Però bueno, contents per assolir una permanència un any més i bueno, l'any que ve a intentar no patir tant una altra vegada.